Bé, bona vesprada. Gràcies als mitjans de comunicació per vindre esta vesprada. Des de Compromís, el tema de les diputacions és un tema que sempre ens ha preocupat. El nostre posicionament sempre ha sigut clar respecte a la necessitat de la seva supressió. Ara que tenim representació en les diputacions, és important que el treball que fem allí siga el de millorar la gestió, el de millorar els processos, encara que el nostre objectiu final siga clar. Avui ens visiten a Novelda per tal d'explicar-nos tot allò que s'està treballant en la Diputació d'Alacant, el nostre portaveu, Gerard Fullana, i el portaveu adjunt, José Manuel Penalba. Precisament vull aprofitar avui també per a presentar una de les mocions que portarem al plenari de febrer, una moció en la que instem a la Diputació d'Alacant que el pla per a repartir les inversions en els pobles compte amb paràmetres justos, usant com a exemple la nostra proposta del pla objectiva, que és una de les coses que avui ens explicaran. No és la primera vegada que nosaltres portem una moció referida a les diputacions. Ho vam fer quan governava PSOE i UPyD, ara també quan governa UPyD en el PP. I el que sí que ens crida molt l'atenció és el canvi de posicionament d'UPyD, que ha passat de demanar la supressió fa uns mesos ara a fer una defensa de la diputació en les mateixes paraules que fa el Partit Popular. Una deriva cap al PP que no sabem on pot acabar. Imaginem que serà un dels freus que ha hagut que pagar el senyor Esteve per a que el PP l'hagi opat a l'alcaldia. Aprofite també per a presentar la segona moció que portarem al plenari. Després de la resposta negativa al nostre senador Carles Mulet sobre la possibilitat de retornar de forma temporal o permanent la Dama d'Elx a Elx, totes les comarques del sud anem a recolzar aquesta proposta per a que es porta la Dama a ells d'una forma permanent, una cosa que pot suposar inclús un impuls turístic en la zona i que pot ser molt interessant per a Novelda. I res més, sense més, li passo la paraula a Gerard Fullana, a José Manuel Penalba, i aprofito per a donar-vos les gràcies per la vostra visita. Molt bé. Bé, doncs gràcies, un plaer estar ací, Sílvia. En Novelda, la veritat és que nosaltres estem bastant familiaritzats amb això que vos passa, no? Em comentaves sobre les característiques polítiques o les estratègies polítiques d'UPyD. Nosaltres tenim un diputat que estava en UPyD, que és Fernando Sepulcre, que va perdre les primàries Semanal a Ciudadanos i que ara finalment se n'ha anat de Ciudadanos i se n'ha anat al grup Trànsfuga i forma part del Partit Popular i li ha entregat la majoria absoluta al Partit Popular en la Diputació quan els ciutadans no li han donat a les urnes. Per tant, aquesta trajectòria política tant d'UPyD, en la Diputació també l'estem veient, vull dir que no és una... I estem veient, en fi, moltes de les polítiques que havien dit, va arribar dient que volia tancar la Diputació i, en fi, ara mateix és el polític que més privilegis econòmics obté d'ella. Per tant, aquesta dinàmica que denuncies ens és molt familiar i tot el nostre recolzament a la vostra tasca, perquè en política al final jo crec que el més important és el conseqüent, que és el que al final et dona l'oportunitat que la ciutadania t'otorgui la responsabilitat de gestionar les institucions. Bé, dit això, que era una introducció, però t'he sentit una mica improvisada, m'he sentit identificat. Nosaltres una miqueta, pel que respecta a les propostes que porten al plenari els companys de Novelda, la nostra visió és que no cal un filtre polític per enviar els recursos als pobles, és a dir, que es poden enviar directament. En aquest sentit, pensem que les diputacions són un ent que no calen en aquest sentit, que tots els tècnics, els treballs tècnics que elaboren la Diputació sí que són necessaris, però es pot absorbir qualsevol altra institució. Però, clar, la Diputació existeix i nosaltres estem allà i hem de proposar coses. I per a aquest pressupost vam proposar una qüestió, és un projecte que va coordinar el meu company José Manuel Penalba. Crec que estem molt satisfets d'aquest projecte i es diu Pla Objectiva, i el que volíem és bàsicament una qüestió, i és que mai més un regidor o una regidora, un alcalde o una alcaldessa, hagi d'anar a la Diputació a rogar una subvenció. Jo crec que és una qüestió popularment coneguda, que uns pobles tenen uns recursos i altres pobles tenen altres recursos, que fins i tot entre pobles del mateix partit polític uns tenen uns recursos o altres, depenent de l'amistat que estigui amb el diputat de torn, i jo crec que això ho hem acceptat tots, ho hem acceptat els polítics, ho hem acceptat fins i tot els periodistes, en el sentit que és una normalitat, ho ha acceptat la societat i és inacceptable. I per tant, vam preparar un projecte durant 6 mesos
que es diu el Pla Objectiva i que funcionava en com podíem repartir els recursos de la Diputació amb uns criteris objectius i transparents. Evidentment, no tots els pobles tenen el mateix, perquè cada poble té una circumstància, depèn de la taxa d'atur, depèn de la situació social, depèn de la població, depèn de la superfície, depèn de les despeses. Este pla el que fa és dir-li a un ajuntament al principi d'any, escolta'm, vostès tenen aquests diners i planifiquen la inversió. Perquè hi ha un element molt important i és que als pobles la gent ha votat a les llistes, veritat, amb un programa electoral i la gent ha decidit quin programa volia. Però ningú ha decidit, ningú ha votat al govern de la Diputació. El govern de la Diputació el trien els partits polítics. Ningú ha votat al president de la Diputació. Per tant, que un equip de govern de la Diputació qüestione o decidisca si es fan o no projectes municipals de forma aleatòria i de forma nominal és ridícul i no té ningú sentit. Això que estic dient sembla molt natural. Estem a l'any 2017 i encara estem reivindicant esta qüestió i que la nostra gent als pobles estiga reivindicant a peu de camp, doncs això té més valor que ho reivindiquem nosaltres, que al final tenim uns recursos per a fer-ho molt més elevats, no? Per tant, agrair la tasca que feu en aquest sentit. I ara hi ha un conflicte que afecta Novelda directament i és que la Diputació d'Alacant ha decidit que no vol formar part del Pla de Cooperació de la Generalitat. Clar, és curiós perquè és l'única Diputació que no formarà part. La Diputació de València ha dit que participarà i algú podria pensar, bé, és que la Diputació de València és del PSOE i és de Compromís, no? Governen, no? Però és que la Diputació de Castelló del Partit Popular sí que formarà part. És que inclús aquest projecte és un projecte del Partit Popular que va proposar Zaplana, que la Generalitat s'involucre econòmicament en ajudar a fer projectes econòmics als pobles. Ara, el primer govern de la Generalitat que ha posat diners, que pretenia posar uns 50 milions d'euros per a què es fera, és l'actual govern de la Generalitat, que el que vol fer és pagar el 50% de la despesa en els municipis de les comarques del sud, de la província d'Alacant. I la Diputació ho ha boicotejat, però per una qüestió que la Diputació d'Alacant s'ha convertit com en el contrapoder del govern democràtic de la Generalitat. I torna a dir, la Generalitat s'ha presentat a unes eleccions, la gent ha pogut votar, hi ha una llista, hi ha un programa, i novament un govern que no s'ha presentat a unes eleccions com el govern de la Diputació pretén condicionar la vida pública en aquest sentit. Per tant, Novelda heu de saber que rebrà només el 50% d'aquest pla, el que equival al govern de la Generalitat, el que equival a la Diputació, no va ingressar-se, i té un element quantitatiu que és la... No recordo ara exactament la quantitat de... No sé si Víctor ens ho pot... La quantitat de diners que deixava de rebre Novelda en este... 217.500 euros, crec que era, no? Doncs rebrà 217.000 euros menys Novelda, bàsicament, per ser una població de la circumscripció de la província d'Alacant. És a dir, que un municipi, el primer municipi de València, que podria ser Oliva, ho rebrà, i uns quilòmetres o uns metres més enllà ja no, no? Però una qüestió purament partidista i política. Deixarà de rebre una quantitat, però una cosa més important és que la Generalitat el que fa és dir-li als municipis per uns criteris objectius, que poden millorar o no, ens poden agradar o no, el que li pertoca. I el municipi tria en què s'ho vol gastar. Per tant, tot el món rebrà una quantitat proporcional, els municipis podran triar allà on ho gasten, i per tant hi ha un vet quantitatiu i també qualitatiu. El que vol fer la Diputació és aquests 13 milions d'euros que no posa, decidir ell arbitràriament on van, que és el que sempre hem vist en la vella política de les diputacions. I això és el que estem denunciant, i per això també vull anunciar que també estarem ací divendres, veritat, en la concentració que hem organitzat en els 141 municipis de les comarques del sud per denunciar aquesta situació. I bé, bàsicament, vos poso un altre exemple, va haver un projecte que a més van proposar Compromís, que és repartir el romanent de tresoreria de l'any 2015 de forma democràtica, anticipamos al Pla Objectiva per un criteri poblacional, i això ha arribat a Novelda i s'estan fent obres d'accessibilitat, veritat? Crec que és la millora de l'avinguda Jaume II, és a dir, aquesta experiència ja està arribant i Novelda no va tindre... no va tindre ni que anar a pregar la subvenció, li va tocar de forma matemàtica per uns criteris objectius. I li haguera tocat igual amb l'alcalde que tenia abans o l'alcalde que té ara, vull dir, i això jo crec que és, encara que no estem d'acord, diríem, en veritat, en l'actual posicionament ideològic
i les maneres de fer de l'actual govern, però li diríem a este govern, escolten, vostès tranquils, es toca això perquè es toca. Perquè no perquè es toca l'Ajuntament, perquè es toca Ciutadans de Novelda, no perquè vostè és. I aquesta experiència ja està tenint un efecte en Novelda, que varen proposar Compromís en la Diputació i el que estem demanant és que això es generalitze, bàsicament. Jo vaig a ser molt breu, perquè crec que entre Sílvia, que t'agraïs que mos hagis convidat a Novelda, no sols a donar suport a tot el treball que s'està fent des de l'oposició, el grup municipal de Compromís, sinó també per a donar a conèixer quina és la problemàtica que té Novelda en qualsevol qüestió de qualsevol programa públic. Com ja ha dit el nostre portaveu, això és una qüestió d'equip, no? En el sentit no sols del Fons de Cooperació, sinó també del Pla Objectiva. Crec que al final l'objectiu molt clar en la Diputació des del grup de Compromís, sempre ho hem tingut clar, que és començar a canviar les institucions allà on estem, independentment del posicionament polític de el que pensem que s'haurien de fer en les diputacions. Però bé, estem allí i el primer que hem de velar és per una gestió eficaç, una gestió que estigui fora d'aquest tradicional clientelisme polític que avalen totes les diputacions, i en concret Alacant és el que ha passat els últims anys, per no dir que no hi havia cap oposició i que l'oposició ha entrat fa 2 anys i hem posat damunt de la taula qüestions crítiques d'influència política, de clientelisme polític, de privilegis, però també hem sigut capaços de plantejar alternatives polítiques a això. I un clar exemple ha sigut el Pla Objectiva, on hem plantejat criteris objectius per a l'atorgament de les subvencions, que vull recordar que la potestat, i ho ha recordat molt bé el nostre portaveu Gerard Fullana, la legitimitat democràtica, els ciutadans, els que han elegit han sigut els regidors i regidores, els alcaldes i alcaldesses, però el que no han elegit han sigut els diputats i diputades. Són a ells i a l'autonomia local els que devem el que és la financiació i el que és els diners públics, i per això des del nostre punt de vista hem de traslladar aquesta autonomia local, és que a Sílvia, en el cas de l'oposició, quan estigui en el govern, decidisca, perquè l'ha elegit els seus veïns i veïnes, a on se destinen els diners públics, i que rendisca comptes ante la seva ciutadania respecte a això. I això és el que hem fet en el Pla Objectiva, posar criteris des del tema de quan són el número d'habitants, el tema de la superfície territorial, el tema del cost efectiu dels serveis públics que se presten, el cost efectiu dels serveis no obligatoris que se presten, el tema també de si un poble té pedanies o no té pedanies, el tema de l'atur, com bé s'ha dit, el tema del pacte d'alcaldes, si estem plantejant programes que tenen a veure amb la sostenibilitat mediambiental. Tots aquests criteris són els que van a determinar els diners públics que es destinen a cada poble. Com bé s'ha dit, al principi ho van fer en els sostenibles 2015, ho van intentar i van ser tenaços i van tindre les discussions i les negociacions, però bueno, van poder aconseguir almenys un criteri objectiu, que era el demogràfic. No? Però bueno, ara estem intentant un pla objectiu que inclús en veu baixa, els diputats i diputats reconeixen del Partit Popular que ha sigut un gran plan i que seria el desitjable, per evitar inclús això que hagi de vindre l'alcalde en un rogatori a demanar per favor que tingui aquest pla per a fer-lo. Bé, si li correspon a vostè, a Novelda, tants d'euros, doncs això ja el destina vostès amb el que crega que el seu poble faci falta. Per tant, res més a afegir a el que s'ha dit. Crec que s'està fent un bon treball per part del col·lectiu local de Compromís a Novelda. Nosaltres, des de la Diputació, estem a la vostra disposició, Sílvia, en qualsevol assumpte que cregueu convenient portar-lo al plenari i a les respectives comissions, i vos animem a continuar en aquest treball d'oposició, estiga d'alcalde el que estiga, perquè el just és sempre just. Moltes gràcies, Sílvia. Gràcies.